De quins moments coneixerem l'autor del cartell de festes d'altura d'aquest any, en Lluís Joanola. I tot seguit parlarem amb en Pep Sau, que també va ser autor d'un cartell de festes de fa unes quantes edicions, que aquesta vegada ha guanyat el Premi de la Biennal d'Art de Girona. Benvinguts al Mac Express. Bueno, mira, jo tota la vida he fet dibuixos ràpids d'animals en moviment. Ja de jove anava al zoològic a dibuixar les feres amb actitud de... bueno, així, de moviment. I llavors, quan em van fer el programa de festes, vaig pensar, què faràs? I com que els cavalls se'n donen bé, vaig pensar fer un cavallet. Però un cavallet, de la meva manera, personalitzant-lo, fer un cavall com els que faig, però una mica més alegre i infantil, infantilitzant-ho una mica. Jo, que m'agrada molt l'aquarel·la, vaig començar una aquarel·la pel damunt, vaig anar baixant fins a construir un cavallet. En vaig fer-ne tres i em vaig quedar amb el que em va semblar que va quedar més bé i més expressiu. Vaig fer servir aquarel·la i llavors vaig posar-hi carbonet. Vaig accentuar les cames amb carbonet solament i amb... bueno, jo aviam, tinc un moment de reflexió, però llavors el procés és molt, com, molt intuïtiu. Mentre pinto, em van sortir coses. I vaig accentuar les cames i algun altre element amb carbonet, per donar-los més força. Sempre pinto l'aquarel·la o l'oli que estigui fent, així és... de la mà a la tela. No faig cap dibuix previ, no m'agrada, ni el segueixo. M'agrada dibuixar directament, perquè aviam, quan dibuixo, dibuixo. I quan pinto, pinto. Jo he fet molts dibuixos al natural, dibuix nu, he fet aquests animals, he fet moltes coses, però llavors jo dibuixo. Però jo quan vull pintar em trobo més bé suelto. Suelto i surti el que surti. Bueno, la trajectòria és molt llarga, 50 anys de pintar. En tinc 75, va començar l'Escola de Belles Arts, aquí a Olot, i em vaig anar encapritxant, em vaig anar animant, i llavors va ser una època que vaig anar molt a Barcelona, vaig començar a dibuixar molts d'animals del zoològic, que m'agradava molt, em posava allà i em passaven les hores ràpid. Llavors anava molt als museus, en una època on no anava gent als museus, tenia les portes obertes, anava molt a la Rambla, ara no hi és, però hi havia la fundació d'aquest mecenes barceloní, ara em sortirà el nom, en Cambó. En Cambó va ser un prohom de la República que en el seu temps va col·leccionar molt bona pintura i la va cedir a la ciutat de Barcelona. Llavors, aquí a la Virreina hi havia molts de clàssics com en Goya, Rubens i altres. Jo em vaig encapritxar d'un quadre d'un pintor valencià que es diu Tiepolo, que és el Ball d'un Minuet, pel ritme, pel color, etc. I em vaig posar a copiar-lo. Llavors vaig anar a la Ciutadella, que hi havia el Museu d'Art Modern, on hi ha el Parlament, hi havia el Museu d'Art Modern. I allà hi havia en Joaquim Mir i la Godelisca d'en Fortuny. En Joaquim Mir era una persona molt propera a mi, així de traç ràpid, suelto, i vaig fer la acequia d'en Joaquim Mir. I llavors vaig fer la Godelisca d'en Fortuny, quan en Fortuny és ben bé al revés que jo. Una persona que dibuixa molt, em vaig mirar enamorat de la sutilesa de la carn d'aquella dona mora, i vaig pensar a veure què, el que em costava i el que volia experimentar dels mestres. I vaig copiar aquest.
No cal dir que podia anar al fi de setmana, em deixaven un quarto per deixar el cavallet, per deixar la tela, totes les atencions. I no hi havia pràcticament ningú al museu ni ningú que copiava. Era una altra època. Aviam, jo a vegades els cartells a l'oli els trobo massa pesats, de molta altra gent, eh? En canvi, l'aquarel·la és molt sutil. Té aquestes aigües, les transparències, per exemple, el faldó del cavall suggereix molt aquestes taques que he fet, eh? Amb la transparència i tot això. I m'agrada l'aquarel·la, la trobo molt bonica. Per mi me'n suposa un orgull haver fet una cosa per Olot que suposa que perdurarà. Eh? Estic molt content i orgullós d'haver-ho fet. Susqueda, primer de tot, diguem que és un viatge emocional, és un viatge personal a un entorn que jo vaig viure de petit. Jo me'n recordo que de petit els meus pares m'havien portat i m'havien quedat uns records que els vaig tornar a reviure quan hi vaig anar a parar, fa qüestió de 3 anys, de rebot, un altre treball que feia de paisatge, no? Llavors vaig veure allò i el lloc em va atrapar. I a partir d'aquí doncs, vaig decidir de fer un treball personal de lo que és l'entorn, la gent i les construccions que hi ha. L'objectiu és el que et dic, no? Transmetre les meves emocions, el que jo senti. Jo en cada treball el que intento és, si puc, és transmetre el que jo sento, no? En aquest cas, fotogràficament. És un lloc bueno, que hi ha un... Diguem que la memòria col·lectiva, diguem, no és gaire agraïda pel que fa a l'entorn. Hi ha molta cosa fosca, no? Tots sabem el que ha passat, les coses que van passant. Doncs, bueno, jo fotogràficament he intentat transmetre tot això. Amb fotografies buscades, que els he trobat, amb altres que sé que passen coses i llavors he hagut de recrear escenes, doncs és bàsicament això, no? Aquesta atmosfera del lloc. Vaig anar allà a parar de rebot per un altre treball que feia i el lloc em va atrapar. Jo penso que és un lloc que o marxes corregents o t'enganxa. És molt fort, no? Arribes allà, hi ha aquells prets, tot aquell entorn molt tancat, molt muntanyós, molt salvatge, és un lloc molt salvatge, uns boscos molt feréstecs, les carreteres de seguida ja esllavissades, saps? Bueno, un lloc molt dur, però que a mi em va enganxar, no? I vaig decidir, doncs, posar-m'hi. Quasi 3 anys, et diria, eh? No ben bé, però 2 anys i pico, 2 anys llargs, sí. Jo m'agrada molt també ensenyar el que és el pas del temps. Fotografiar el mateix lloc en diferents estacions, eh? Anar-hi anant, viure el lloc, és molt important viure el lloc. Parlar amb la gent, t'explico una cosa, te n'explico una altra, llavors... Moltes hores sol, sobretot. Això requereix viure el lloc, anar-hi de dia, de nit. El treball és fosc, perquè jo he volgut donar-li aquesta sensació. Perquè jo és el que sento allà, no? Sento una angoixa, però que és una angoixa no dolenta, en certa manera, sinó que m'atrapa, no? M'enganxa, no? I llavors, diguem, fotogràficament el treball també no hi ha ni un dia de sol, només hi anàvem dies de boira, de pluja, de nevada, per transmetre tot això. Jo el que vull ensenyar és el que jo sento quan sóc allà, doncs és això. Jo també m'atrauen més els dies núvols, els dies tapats, aquesta cosa subterrània, no? D'aquí ve el títol, no? Susqueda, no Susqueda, sinó Susqueda. Hi ha tot un món subterrani que no es veu però que hi és, i això
amb les fotografies és el que he intentat, diguem, ensenyar, en certa manera, o que l'espectador s'ho pugui imaginar, no? Al veure una escena, un personatge, doncs què pot passar aquí, no? O què ha passat? Bueno, tan intens poder no, havia fet el treball de la Fageda d'en Joan, però era un personatge en concret, en un espai molt petit, això és immens, també m'ha portat més temps, però no deixa de ser que és el mateix criteri. Allà poder l'enfocament era més tancat, perquè era més de detall, aquí el plano són més oberts, també el lloc ho requereix, no? No hi ha tant de detall, és tot més obert, però bueno, és amb la mateixa línia, diguem. Sí, no. Ara no els he comptat, però jo, potser 90, 80, 90. Jo vaig presentar el treball, diguem, amb un PDF, muntat en format llibre. Jo sempre treballo d'aquesta manera, no? Començo a treballar i això és una manera, a veure, d'ordenar el treball, saps? Tu t'obliga a seleccionar i a ordenar a la vegada, no? I llavors, quan l'ensenyes ordenat, no? Jo vaig presentar aquest PDF. I ara m'han demanat, esclar, com presentaré el treball, diguem, a la sala, no? Saps? Perquè, esclar, això era un PDF en format llibre. Doncs ara, bueno, ara està, de la manera que ho presentaré, segurament seran dos llibres, i llavors, en fotografies impreses, ja veurem si alguna projecció, bueno, ara estic, diguem, pensant. Bueno, a mi em va fer molta il·lusió, la veritat. Com es traduirà això? No ho sé. Jo penso que és una manera de dir, bueno, doncs no vaig malament, no? Vaig amb la bona línia, penso jo. Amb una línia que he seguit sempre, la veritat, Vull dir, no, tampoc m'he prostituït en cap manera, ni seguint cap moda, ni fent res semblant. Jo tinc el meu criteri a l'hora de treballar i vaig fent. Se m'ha reconegut, doncs, bueno, estic supercontent i agraït. I endavant, anar seguint. Bueno, estic amb un tema de paisatge, en l'àmbit també de Girona, que també ja fa uns quants anys que hi remeno. Són elements del paisatge, no són elements per ser fotografiats, són elements que jo els hi veig la gràcia, no? També és un treball, bueno, amb aquestes atmosferes, que en dic jo, també amb poc sol. Tot això és una manera també d'unificar el treball, no fa salts, queda més ordenat. I són elements que es van repetint. Diferents llocs, un pot ser, per exemple, a Vallter i l'altre el pots trobar, podria ser a Palamós, no? I són elements que se'n van repetint. Bueno, estic amb això. També ara he començat un treball, no sé si es pot dir, però bueno, ara el dic, un treball sobre l'incendi que hi ha hagut allà a la Serra de Rodes, aquest, el que sent més gros per ara que portem d'estiu aquí a Girona. També hem començat un treball aquí. I bueno, hi ha altres cosetes, Hola de nou, avui la butaca, com sempre, torna a estar fora, però avui tenim la novetat que no tenim la Mònica. Avui parlarem no de cap pel·lícula, sinó d'un aspecte del que és del cine, que és la distribució. Tots sabem una miqueta que hi ha la producció, hi ha l'exhibició i enmig hi ha la distribució. La producció és fer la pel·lícula. L'exhibició és passar-la als cines, o sigui, i enmig hi ha el que és la distribució. La distribució ve a ser el que és la comercialització dels drets, dels drets d'exhibició de la pel·lícula. A vegades les productores són també distribuïdors, a vegades no ho són, i a vegades hi ha pel·lícules, doncs, que hi ha distribuïdores que els van a buscar fora per diversos motius. Bàsicament, aquesta pandèmia, un dels que han patit més el que és la tancada dels cinemes, ha sigut els cinemes, però també les distribuïdores que no podien vendre el seu producte ni viure d'ell. El món de la distribució funciona una miqueta, si sembla bastant fàcil dir no, són els que ven la pel·lícula, però bàsicament una pel·lícula té uns drets d'exhibició. Un dret d'exhibició per llei el que determina és que tenen un determinat període d'explotar aquella pel·lícula comercialment. Al màxim solen ser uns 10 anys. I no estic actualitzat a el que és la llei, però suposo que no ha canviat massa. Fa uns anys, farà una dècada, amb el 35, els drets d'exhibició implicaven que tu tenies dret a vendre, comercialitzar aquella còpia durant 10 anys, i passat aquests 10 anys, per llei, la còpia de 35 l'havies de destruir. El paradigma d'això és que, per exemple, pel·lícules molt conegudes, com podia ser Tiburón, o aquestes pel·lícules, ara pararon en aquell moment, si el volíem tornar a veure amb 35 mm no podíem, perquè realment la còpia s'havia destruït.
Per allà es distribuïa la còpia o senzillament es podia revendre una subdistribuïdora, que era les que comercialitzaven pel·lícules per àmbit cultural, sense àmbit de lucre, i eren els que podien comprar aquest tipus de pel·lícules. Però per allà ja es vin de destruir. I això, moltes pel·lícules que hem vist amb moltes còpies realment no existeixen en 35 perquè ja s'han cremat. Una miqueta el sistema funciona exactament igual, suposo que també allà obliguen a destruir, en aquest cas són còpies digitals i per tant no hi ha aquest tipus de problema, però sí que el tipus de distribució és un negoci que, com comentava, és una miqueta actualment una miqueta en precarietat. En remeto una miqueta a el que era un article que sortia al País al febrer, el 4 de febrer, explicant com des del tancament de l'estat d'alerta fins a aquell moment al febrer, el 94% de les pel·lícules que s'havien estrenat a les pantalles havien de ser de petites distribuïdores, una miqueta en contrast amb el que són les majors. Les majors solen ser les, si no ho sabeu, solen ser les major estudio, són els grans estudis de producció i que són les que dominen el mercat. Per dir-ho una miqueta així, amb dades del 2019, a Espanya es van estrenar 304 pel·lícules i d'aquestes el 75% de la taquilla van ser de les 5-7 principals majors, principalment. Tot i que amb les algunes estadístiques a Espanya hi ha unes 84, posem 90 distribuïdores en total. Això ens implica molt el que és el pes que tenen aquestes majors, aquestes, que en algun cas, que un altre dia explicaríem el que és el funcionament de les majors i una miqueta el tipus de negoci, però una miqueta el que venim a explicar és aquestes petites distribuïdores. Hi ha unes que se'n diuen petites, però són mitjanes. Dintre les majors hi ha Contracorriente, que no és ben bé una major, però sí que és l'única espanyola que té un pes principal, però tenim també Avalon, tenim Filmax, Golem, Karma, L'Aventura Audiovisual, Vertigo, que són d'aquestes que tenim molta presència, com Golem, fa 20 anys, però que han anat caigent, i fins i tot no, el cas paradigmàtic és Altafilms, que pràcticament ha desaparegut. És que de fet ha desaparegut com a distribuïdora i existeix com un equip de projecte. El 2013-2014 va haver de tancar per qüestions d'això. Però el que anava a incidir són les petites, no aquestes, sinó encara les més petites. Són petites distribuïdores que porten cinema d'autor, que també viuen de la producció de curtmetratges, de petites pel·lícules, que a vegades aconsegueixen pel·lícules que ens venen de fora, molt bones pel·lícules, per cert, i que pràcticament són empreses, per no dir-ho, tot i que la paraula empresa a mi no m'agrada, que són d'una o dues persones, perquè realment són, quan hi vas a parlar, veus que només hi ha una persona darrere, que és la que viu i que porta els projectes, perquè realment el negoci tampoc dona per més. I són persones que realment jo els admiro, perquè veus que és com parlem del glamour del cinema, el cinema té un glamour, però a vegades com nosaltres no ens arriba són de les grans estrelles. I que en aquest sentit és bastant impostat. Però si algun glamour hi ha, són aquests petits treballadors, aquesta gent que treballa amb aquestes petites productores, que els hi veus una passió i un amor pel cinema, pel que fan. Que no seran rics, però que realment són... A mi la veritat és que em dona una miqueta d'enveja perquè fan el que volen. Fan el que els agrada i són persones realment fantàstiques. Evidentment, hi haurà de tot, també. Però sí que són persones que són molt maques i val molt la pena d'indústria. Mira, a vegades allò mica explicant hi ha alguns noms que són molt divertits, de distribuïdores, allò una miqueta com a tall d'anècdota perquè tampoc canvieu de canal. Barton Films, Barton Fink, hi ha una que em fa molta gràcia, que és Flints i Pinícules, i com no, doncs, Good Films. Però sí que les dieu potser les que tinc més carinyo són algunes com Reverso Films, amb la Sílvia Larai, que pràcticament és ella, que fa 3 anys que té la productora, Caprici Films, amb l'Oriana Santa Maria. I són persones que potser només hi he parlat una vegada, però realment són persones absolutament fantàstiques. Movie for First Fears de la Johanna Tonini, que pràcticament és ella, i com no, doncs, El Sur, d'en Javier García Puerto, que porta el Festival Rec, que també és una de les sortides, un dels canals on petites entitats, com per exemple el Festival d'Autor, doncs, forma el nou Cinema Art, que funciona ara com a distribuïdora. Són mecanismes com gent que realment els estimula el cinema i volen viure del cinema, doncs tenen mitjans per sobreviure, per viure del que és del cine i del que és la indústria en si. Doncs fins aquí el programa d'avui.
Us agrada gaudir de l'estiu i de la cultura? Doncs teniu l'oportunitat de guanyar una nit d'hotel per a dues persones amb espai inclòs al Sagaró Hotel de la Costa Brava si responeu a la pregunta: quina figura de la faràndula protagonitza el cartell de festes d'altura d'aquest any? Repeteixo, quina figura de la faràndula protagonitza el cartell de festes d'altura d'aquest any? Envieu les vostres respostes a mac@olot.tv. Sort! Damunt de la vella riera de Matamargó hi ha un indret on a l'hivern fa fred i a l'estiu fa calor. Tot pujant des de Solsona el camí no serà gens dur. Us donem la benvinguda a la noble vila de Xú. Fa pocs dies, a més de presentar el cartell, també es van donar a conèixer alguns dels noms que visitaran les festes d'altura d'enguany. Un d'aquests noms és el Poni Pissador. Bon cap de setmana! Avis i àvies, pares, mares, infantes, infants. El 2008 hi comptaven 63 habitants. Cap d'ells no s'ha trobat mai amb la necessitat d'un far, perquè està a més de 700 metres sobre el nivell del mar. Vine, que farem lloc per tu. Aquí s'està molt a gust i no ens molestarà ningú. Podrem fer la migdiada o menjar tiramisú. Jo t'espero amb una pinta a la noble vila de Xú. Aquí s'està molt a gust i no ens molestarà ningú. Si vens a l'hivern i neva podrem construir un iglú, però porta una rebequeta si vens a visitar. Vine, que farem lloc per tu. Aquí s'està molt a gust i no ens molestarà ningú. Jugarem al cinc estar i cantarem el boig per tu. Darrere l'altre, la noble vila de Xú. Vine, que tenim plans per tu. Ballarem al llac del Cigne si portes el tutú. Viciarem els cims i repassarem la taula de l'U. Unirem tota l'energia i vencerem el monstre. Farem gres, queixarinola, la noble vila de Xú.